La infermera geriàtrica és la que està capacitada per gestionar, liderar, investigar, ensenyar i supervisar les cures dirigides a la persona gran i a les seves famílies, en tots els àmbits d'atenció i des d'una visió holística, tenint en compte dominis clínics, però també funcionals, psicològics i socials. És la infermera que té cura i acompanya la persona gran i a la seva família en processos de malaltia aguda, en situacions de malaltia crònica, en situacions de malaltia avançada, en finals de vida, en processos de recuperació funcional i en adaptació a noves situacions de dependència. El nostre centre té una trajectòria llarga que ens avala quant a l'atenció a la persona gran. I a part disposem de tots els recursos assistencials per atendre les necessitats de la persona gran en cada una de les seves etapes. Hospital d'aguts, atenció domiciliària, atenció intermèdia, atenció en l'àmbit hospitalari. Comptem amb equips amb professionals amb experiència i formació i amb unitats específiques com de psicogeriatria, de pal·liatius, de convalescència i unitat específica de cures. El resident, des del primer dia, a la nostra institució, intentem que s'integri a l'equip d'infermeria i la dinàmica de treball interdisciplinar amb la resta de professionals assistencials. Rota pels diferents serveis que disposa la unitat docent. Els residents, quan acaben l'especialitat en infermeria geriàtrica, són capaços d'atendre les necessitats de la persona gran des d'una forma integral. Des de l'atenció centrada a la persona, saben treballar i coordinar la feina d'equips interdisciplinaris, saben tractar i prevenir els síndromes geriàtrics, participar en la presa de decisions compartida, també participen en l'apoderament de la família i el pacient en la cura i el maneig d'ell mateix per millorar la seva autonomia. I l'important del nostre centre és que treballem amb equips interdisciplinaris, amb equips cohesionats, amb equips que hi ha molt bon ambient de treball i amb ganes d'intercanviar els coneixements i experiències.